Bé, molt bon dia. Moltes gràcies en primer lloc doncs, per la vostra assistència a aquesta convocatòria que té sobretot per objecte doncs, presentar en aquesta ocasió doncs, per segon cop una nova edició aquí a Calafell del World Fashion Faces. Aquest és un càsting juvenil que ja vam dur a terme l'any passat, que va tenir doncs, un gran ressò, va tenir un gran èxit de participació. I, com deia, és un càsting juvenil que va adreçat sobretot doncs, a les noies i als nois joves, més joves, del nostre municipi. Doncs ho celebrarem aquest prop vinent dissabte, dia 5 de juny, a partir de les 8 del vespre, en el que és la cruïlla del passeig marítim de Sant Joan de Déu, d'aquí de la platja de Calafell, amb el carrer Montserrat. Dos nois d'aquí de la vila, dos nois d'aquí del municipi, el José Mari Pajares i el Marc Jiménez, que són dos nois que van participar l'any passat en aquest càsting i que, fruit de la seva participació, van esdevenir tots dos finalistes, van estar tots dos participant i portant el nom i l'estandard de Calafell ben amunt a la final que es va fer a la discoteca Wonder de Lleida, el passat setembre, i a resultes d'això, doncs, el José Mari Pajares també va ser dels finalistes finalíssims, ja diguem-ho així, i va tenir doncs, l'oportunitat doncs, de fer un estatge formatiu en aquest món de la moda. No? Ells després també us explicaran una mica doncs, quina va ser la seva experiència en aquest sentit. Cada any doncs, anem intentant introduir petites activitats a partir de les 12 del migdia a la platja, al mateix lloc on es celebri el càsting. Doncs farem, per tota aquella gent jove que vulgui participar i que ho faci després també al càsting, farem un torneig de vòlei i platja i un torneig de futbol. Així que tothom que vulgui venir a passar una bona estona, doncs, també al mateix lloc on es realitza el càsting doncs, passarem ben bé tot el dia o fins que comenci el càsting amb altres activitats. Aquesta emoció va ser molt per mi perquè vaig poder aprendre moltes coses sobre la moda, no? Perquè no només t'ensenyen a desfilar o a dir m'agrada la moda, a part d'això t'ensenyen a que la moda no és només un hobby, també és com una funció on tu treballes i a part de cobrar o no cobrar, tu fas això perquè t'agrada i si t'escullen és perquè tu vals, no? No perquè han volgut ells o ho han decidit, més que això, perquè tu també ofereixes la teva voluntat per oferir-te davant de tothom sense vergonya, parlar davant de 1.000 persones, per exemple, davant d'un micròfon, i et sents pues, superalegat en tu mateix perquè et creus, o sigui, tens l'autoestima per sobre de la que tens normalment, i després d'això el World Fashion Face et pot donar moltes més sortides, perquè gràcies a això, jo també a la meva agència que estic al grup, el grup Models de Barcelona, després d'aquesta producció que vaig fer, vaig aconseguir fer 3 anuncis a la televisió. L'experiència va ser molt bona. La meva mare i la meva germana m'han recolzat sempre i bueno, la moda sempre m'ha agradat. No sé, això de desfilar i tal, ho veia per la tele, no sé. Vaig participar i vaig guanyar a la final. Ho vaig donar tot el que tenia, ben concentrat, si guanyés o no guanyés, però la qüestió és que quan començava la pell se'm posava de gallina, era una experiència no sé, molt emocionant. Mm-hmm.